La ciberseguretat és una paraula de moda, se'n parla a tot arreu. A les biblioteques hem organitzat uns tallers per posar-la a l'abast de tothom. Us ensenyarem habilitats que us permetran tenir una autodefensa digital plena. Per exemple, protegir millor les vostres contrasenyes, implementar factors d'autentificació avançats que estiguin al vostre abast, discutir quin és el millor sistema d'antivirus i detectar les estafes digitals el millor possible. Per acabar, farem també una part de criptografia on tots els vostres documents que s'hagin de mantenir secrets ho siguin de debò. Us hi esperem.